Aquest 25 de novembre hi ha unes eleccions importantíssimes al Parlament de Catalunya, les més importants de la nostra història recent. Perquè en aquestes eleccions hem de decidir si volem que en la pròxima legislatura els catalans siguin convocats a un referèndum d'autodeterminació, en el qual puguem decidir si volem tenir un estat propi o no. Per això són importants, perquè del resultat d'aquestes eleccions depèn que canviï o no canviï el rumb de la nostra història. Però no ha de canviar simplement per interessos, diguem-ne, romàntics, sinó perquè és absolutament necessari perquè Catalunya pugui continuar sent viable des d'un punt de vista social, econòmic, des d'un punt de vista de la qualitat de vida dels seus ciutadans, des d'un punt de vista de la seva cultura, des d'un punt de vista de la seva convivència interna, que els catalans siguin capaços de prendre les decisions sobre el nostre futur. L'estat espanyol ha renunciat a ser l'estat dels catalans i s'ha convertit en molts moments en un estat contra els catalans. Perquè la nostra societat sigui socialment justa, econòmicament pròspera, culturalment potent, integradora, emprenedora, necessitem ser nosaltres mateixos, poder prendre les nostres decisions. No estem parlant d'establir fronteres, sinó d'assumir responsabilitats, de viure en funció dels nostres encerts i dels nostres errors i del nostre esforç. Per fer això necessitem que aquest diumenge hi hagi una gran participació electoral i que la major part de la ciutadania de Catalunya voti a favor de Convergència i Unió i encarregui al president Mas que sigui la persona que lideri aquest procés de transició nacional, primer cap a un referèndum i després cap a un estat propi.